perquè sabem que la Generalitat, per exemple, està estudiant una reforma legal per fomentar el que són les cooperatives d'habitatge. Ara explicarem exactament què és el que és, perquè l'habitatge és un dret i a hores d'ara és un dret molt maltractat i sembla que no se n'en recordin i prioritzin sempre el dret a la propietat. I el que es tractaria és de revisar això, segurament sobreposar el dret a l'habitatge pel dret a la propietat, i a veure com això s'articula en aquesta societat on hi ha molta gent que no pot tenir una casa. Berta, què són les cooperatives d'habitatge? Doncs, si et sembla, comencem per posar una mica de context. Explicaves que hi ha una sèrie d'entitats que el que estan fent és lluitar perquè l'habitatge sigui un dret i no un negoci, és a dir, volen regular per llei que hi hagi un model alternatiu. Per exemple, la Fundació Dinamo el que proposa és modificacions, en concret, en la llei de cooperatives de Catalunya i també en la llei de l'habitatge. Aquí ho veiem, són les modificacions que proposa aquesta Fundació Dinamo, aquesta cooperativa. Però, com deies, expliquem què és una cooperativa d'habitatge. Doncs us explicarem aquí molt gràficament els passos d'una cooperativa d'habitatges. És un grup de persones que s'uneixen, constitueixen una cooperativa i a partir d'aquí es presenten a un concurs per optar o bé a un edifici o bé per optar a un solar. Aquí ho veiem. Són aquestes dues opcions que tenen. El que fan en concret aquest grup de persones, aquesta cooperativa, és una cessió d'ús, un contracte de cessió d'ús, que vol dir que no són propietaris, sinó que poden utilitzar o bé aquest edifici o bé aquest solar durant uns quants anys per contracte. Uns quants anys que acostumen a ser molt més que el que s'estableix en un contracte de lloguer, per exemple, i és el que parlarem ara. Canalies, vine, sí. Tu has estat en un d'aquests blocs, tu t'agrada molt tot el cooperativisme. M'ha agradat molt, la idea. Sí, d'aquí compartir encara més gent. Jo sóc de compartir. No sé com posarem els plegatins, però no ho sé. Digue'm, hem anat a veure, sí, precisament una d'aquestes cooperatives, que es diu La Diversa, està al barri d'Hostafrancs, a Barcelona, perquè us en feu una miqueta una idea, és a dir, ells no paguen ni lloguer ni són els propietaris, tal com ens estava comentant la Berta, tenen aquest dret a utilitzar aquest bloc al llarg d'aquests 30 anys a canvi d'una compensació econòmica. És el que es coneix, evidentment, com aquesta cessió d'ús. Al cap i a la fi el que estan fent és reorganitzar i trobar altres vies per lluitar contra aquest augment desmesurat dels preus dels lloguers. En aquest reportatge podreu veure l'experiència que hem compartit amb la Laia i la Sílvia. Jo no soc propietària d'aquest pis, sinó que en realitat tinc una cessió d'ús de la superfície de l'habitatge. És a dir, no tinc la propietat del sòl, del terreny, però a efectes pràctics, diguem-ne que jo en sóc responsable d'aquest pis i de la finca, jo i els altres cooperativistes, durant un període de 30 anys. Hem guanyat un concurs d'una fundació, que és la Fundació Dinamo, que és una fundació que vol afavorir l'habitatge social i cooperatiu. I a partir d'aquí és quan comença tot el procés pròpiament de creació com a cooperativa. Ens aporta moltíssim, però també ens exigeix molt. Tenim una assemblea mensual, i doncs allà és on es decideixen els temes, i després tenim comissions de treball que funcionen entre les assemblees. Nosaltres estem pagant entre 595 i 630 euros al lloguer, que aquest lloguer doncs, porta associat també altres despeses de manteniment i de més. Una de les coses que ens defineix és la diversitat cultural. En el meu cas, que tinc gairebé 40 anys, mai havia viscut una vida tan comunitària amb una escala. Que també et situa diferent en la manera de viure que tenim en aquestes ciutats salvatges. Davant de situacions difícils apareixen alternatives. Aleshores, jo crec que som també en part fruit d'aquests processos, però no únicament, sinó que també és interessant que puguem ser, juntament amb altres projectes, llavor de canvi, emmirallant-nos amb projectes i amb experiències que hi ha en altres llocs, en altres països, que això es divulgui i que hi hagi més gent que innovi, que inventi i que tingui la capacitat organitzativa de fer-ho. O si no, acabarem tots fora de Barcelona i, evidentment, això és molt dur i crec que és una cosa que no ens podem permetre. Ens acompanya la Cristina Grau. Què tal, Cristina, com estàs? Hola, bon dia, molt bé. Que és patrona de la Fundació La Dinamo, que és una fundació que es dedica a promoure l'habitatge cooperatiu. En aquest cas, el que avui volem parlar és de l'habitatge cooperatiu com a alternativa a aquesta
mancança de solucions que dona l'administració i davant d'aquest problema que tenim d'habitatge en aquest país, però abans m'agradaria que em diguessis per què hauríem de viure, en general, tots nosaltres en habitatges cooperatius. La cooperativa porta un avantatge front a altres fórmules d'habitabilitat i, en general, de comprar recursos i béns que necessitem, que és que el destinatari final d'aquests recursos, dels béns de consum, són els propis consumidors. La cooperativa elimina intermediaris i, per tant, vol dir que està eliminant sobrecostos. Els marges que poden tenir uns intermediaris no hi són i el preu final que ha de pagar un consumidor s'apropa molt al preu de cost. Uh-huh. Això passa, en general, amb qualsevol producte, però en l'habitatge, que és, a més, un bé molt car, és encara més important. Dins el cooperativisme d'ús, que no és tot el cooperativisme d'habitatge, però el cooperativisme en règim d'ús, a més, el que estem és maximitzant l'estalvi del soci, perquè el soci és el que s'implica en tot el procés de construcció, de promoció de l'habitatge o de rehabilitació, si és que és necessari. En surt més barat, en surt més econòmic viure, en aquest cas, en un habitatge cooperatiu. És més, no només per això que deies del benefici que pot produir, és a dir, per la gestió, més que benefici, la gestió d'aquests recursos, que serà molt més directa i molt més econòmic, sinó també, per exemple, en el lloguer, és a dir, el preu que podríem estar pagant per viure en un habitatge cooperatiu, comparat amb el que podríem pagar en un lloguer o en una hipoteca, seria molt menor? És bastant més econòmic, per això que et dic, perquè estàs eliminant aquella persona que és l'empresari que vol fer un guany. Per tant, com que aquest intermediari l'elimines, el consumidor està molt a prop de la producció del producte o, en aquest cas, de l'explotació de l'habitatge. Per tant, es paguen estrictament els costos necessaris per mantenir l'habitatge. Per fer això cal un solar d'entrada, no? És a dir, l'Ajuntament o les diferents entitats públiques haurien de facilitar que es puguin cedir més espais o més solars públics. Això està passant ara mateix? Han començat a fer-ho l'Ajuntament de Barcelona, s'han seguit altres ajuntaments de Catalunya i són també referents a altres llocs de l'estat espanyol, com per exemple a Saragossa, a València o a les Illes Balears, perquè el que s'han fet és donar sòls públics durant un termini limitat de temps. És el que es diuen drets reals limitats. S'han fet uns drets de superfície en un període de temps limitat, de tal manera que és molt llarg, per tant, et dona molta estabilitat, molta permanència en l'habitatge, però que quan acabi aquest període, aquest projecte i aquest sòl retornaran a l'Ajuntament. Per tant, el sòl públic no deixa mai de ser públic, a diferència del que s'ha fet en el cooperativisme, per exemple, d'adjudicació en propietat. Però aquí la gran pregunta és com es garanteix el dret a l'habitatge d'aquestes persones, és a dir, com se'ls garanteix que no se'ls farà fora durant tota la seva vida, no? Doncs perquè són socis de la cooperativa, que és la mestressa dels habitatges. Sí, però si caduca el contracte públic amb l'Ajuntament... Però caduca a 90 anys. 90 anys, això és important. Si tenen 90 anys, diguem-ne, per poder estar allà. Sí, les sessions que s'han fet a l'Ajuntament de Barcelona tenen un període de 75 anys i són prorrogables per 15 anys més. Estem parlant de 3 generacions i de pràcticament el que és la vida útil d'un habitatge. També s'hauria de revisar, perquè sembla que cada vegada anirem més, a viure més anys, eh? Però, bueno, en tot cas, 90 anys són molts per poder establir-se en un lloc i perquè no et facin fora de casa i, per tant, que el dret a l'habitatge, que és el problema que hi ha ara mateix en aquest país, estigui per sobre de qualsevol dret a la propietat. Berta, quina és ara mateix la situació que s'està fent ara mateix a Catalunya? La veiem a la pantalla gran i comencem a fer una mica d'història, eh? Perquè tot plegat va començar l'any 1962 a Catalunya, és a dir, fa 57 anys, amb la cooperativa que es va fundar al Prat de Llobregat, que es deia Cooperativa Obrera de l'Habitatge del Prat de Llobregat. Si ampliem la mirada i ens contextualitzem com està actualment ara, doncs què s'està fent? Ara hi ha actualment una quinzena de cooperatives a tot Catalunya i si posem el focus a Barcelona veiem que la majoria de cooperatives estan constituïdes doncs, en solars o en edificis de l'Ajuntament de Barcelona. Per tant, hi ha una desena de projectes nous, sobretot a l'àrea metropolitana, i com a exemples de cooperatives importants tenim la de Sant Feliu de Guíxols, que és un projecte que es diu Walden 21, que és una cooperativa per a persones, en aquest cas, d'entre 50 i 70 anys. Hi ha un altre exemple, també, que és el de Valls, que s'està fent un projecte que es diu La Titanya, que en aquest cas és un edifici per habitatge assequible en el casc antic de la ciutat. Hi ha un edifici que es diu La Borda, que és un edifici que és tot de fusta a Barcelona i que és un d'aquests nous blocs cooperatius que s'han posat en marxa a la capital de Catalunya, Barcelona. Edgar Sapiña, des d'allà, què hi ha?
Doncs el que hi ha és un edifici, com has dit tu molt bé, de fusta. Els veïns se saluden, s'entenen, porten aquí 9 mesos convivint aquí a la cooperativa, per això que la gent pugui dir les assemblees són molt feixugues de fer, però aquí la gent es comporta i es respecten completament després de 9 mesos. És un edifici de fusta que van construir, a més, per ser la fusta, és un material més sostenible que no pas el ciment. El van construir en 6 setmanes, van construir tot aquest edifici de 6 plantes només en 6 setmanes, i com diem, aquest grup de veïns i veïnes es van organitzar, van arribar aquí, és un solar públic de l'Ajuntament de Barcelona que els va cedir aquest espai perquè construïssin aquest edifici i que estiguessin aquí durant 75 anys. Poden fer servir aquest espai durant 75 anys. Com diem, la Borda és un espai que disposa de moltes zones comunes, amb una sala polivalent on els nens juguen. També tenen unes rentadores comunes que fan servir i que s'organitzen a través d'una aplicació per tal de no coincidir que tothom la pugui fer servir. I al final, del que es tracten de més, de quan paguen? Doncs els pisos més grans, aproximadament d'uns 70 metres quadrats, paguen entre 520 i 540 euros. Això és un preu inferior al preu de mercat aquí a Can Batlló. I a més, aquí dins d'aquest preu, que podríem dir un lloguer, està inclòs una taxa, una partida que podríem dir de fons, és un fons de suport mutu en cas de que una persona es quedés a l'atur. Doncs aquí disposen d'un fons de suport mutu per tal de que ningú hagi de marxar d'aquí de la Borda perquè no pot pagar el lloguer del pis. Ara, on ens trobem ara mateix, aquí, com veieu a les meves esquenes, és un espai que encara no està construït, és una cuina comunitària que està pendent de construir, és el repte més immediat, i l'objectiu és que aquí els veïns i veïnes facin dinars i sopars conjunts, i també hem parlat amb una d'aquestes veïnes, amb la Blanca, ens ha explicat que des que està aquí a la Borda té molta tranquil·litat perquè no ha de patir perquè cada 5 anys li renovin el contracte i hi hagi de marxar, i alhora també ens ha dit que per fi, després de molts anys, els seus pares la poden visitar aquí a la Borda perquè és un edifici plenament adaptat. Bueno, per una banda és la tranquil·litat i l'estabilitat de viure en una casa que saps que no et pujaran el lloguer pels cicles d'especulació i que pel contracte cada cop cada 3 anys has de canviar de puesto. I per altra banda, en quant a les característiques de l'espai, és tenir espais i temps per compartir amb les teves veïnes, que et permet generar xarxes de suport mutu i de cures en la teva comunitat. I per altra banda, la meva família és de fora de Catalunya, el meu pare està malalt, té Parkinson, i feia 7-8 anys que no podia venir a visitar-me per un tema d'accessibilitat als habitatges on havia viscut, i això és una cosa que també la Borda dona tranquil·litat. Cristina, tinc dues preguntes que se'm generen. La primera és, clar, tot això està de molta part d'aquests pisos, aquests blocs de pisos actualment, es destinen en gran part a pisos d'habitatge de protecció oficial, és a dir, persones que tenen pocs recursos, que no poden pagar el lloguer, o les circumstàncies que siguin personals, que poden disposar d'aquest habitatge. Si hi ha una persona que té bones condicions econòmiques, ara mateix és difícil que pugui accedir a això. Si l'habitatge ja s'ha qualificat com protecció oficial, no podria entrar. Clar. Però quan tu fas un bloc d'habitatges o quan rehabilites un bloc, o a vegades no fa falta, com et deia, ni la rehabilitació, tu pots fer combinar habitatge de mercat lliure. De mercat lliure no vol dir que entri al mercat, sinó que no tindria aquestes restriccions per poder-hi accedir, perquè no té cap mena de protecció pública, amb règims de protecció pública. Per tant, es podria entrar en un grup mixt on hi hagués persones que necessitessin el que suposen les polítiques públiques d'ajut i persones que no, i combinar-ho. L'important en aquests projectes també és que s'examini la solvència del col·lectiu. Una de les experiències que hem tingut amb el cooperativisme tradicional que adjudicava la propietat és que el soci aplicava els seus estalvis, potser per fer la inversió en el sòl. Evidentment, si hi ha cessions de l'Ajuntament i no invertim en sòl, també hi ha un estalvi addicional. Però, com et deia, les cooperatives tradicionals, que es feia una part de la construcció finançada per entitats bancàries o entitats financeres, quan arribava el moment d'adjudicar l'habitatge, el banc et podia dir, mira, aquest soci no m'agrada, no el trobo prou solvent i no el deixo subrogant la hipoteca. Doncs per nosaltres també és molt important que s'examini el col·lectiu, la solvència de tot el col·lectiu. També com un col·lectiu, no com una persona, no? Clar, perquè les persones amb menys recursos... És el projecte el que ha de ser solvent, no? Si hi ha aquestes que dius tu, que tenen més possibilitats, examinar la solvència de manera col·lectiva, veuràs que el projecte és solvent, la pròpia cooperativa establirà mecanismes de solidaritat interna i, per tant, arrossegaràs aquelles persones amb més dificultats per accedir a l'habitatge per garantir-li un habitatge estable. És evident que, davant del problema d'habitatge que hi ha en aquest país, el que s'ha de cobrir primer i amb urgència són les persones que no tenen habitatge. Per tant, ha de ser prioritari, sobretot en aquests nous espais. L'altra pregunta que et volia fer tenia a veure amb les assemblees. Imagino haver d'involucrar tota aquesta gent amb assemblees una vegada al mes, com explicaven en el reportatge.
Jo em fa difícil d'imaginar, perquè ja ens costa a vegades fer reunions de veïns, dels blocs de veïns. No sé si això passa, succeeix, la gent s'implica col·lectivament, o és una cosa que cal revisar d'alguna manera? En el cooperativisme, com en qualsevol àmbit de la vida, la participació és un problema. Però en aquests projectes hi ha un nivell d'implicació major perquè hi ha un canvi de paradigma. El projecte de la Borda, que acabem de veure ara com ens explicaven, sí, és un projecte on casa teva comença a la porta de l'escala, no comença a la porta de casa meva. Per tant, tots aquells espais que són comunitaris... Sí, però això també passa en un bloc de pisos, amb una associació de veïns, diguem-ne. En l'escala de veïns, no? Però en el règim de la... Al final no acaba traduint-se així, al final... Al final és casa teva... I qui vol. Però al final aquí sí que tens la pròpia estructura legal, que jo soc propietària de casa meva, i mira, tenim uns elements comuns que ens hem d'arreglar entre tots, et fa que tu et centris en l'interior de casa teva. En canvi, en aquests projectes hi ha elements de compartiment de la vida social, no només del que és el fet de l'habitatge, sinó que vol dir habitar en comunitat, compartir recursos, compartir espais, tenir ajut. Però hi ha més feina, diguem-ne, no? Perquè també, per exemple, el vot és un acte de responsabilitat, un deure gairebé moral de la ciutadania, però hi ha molta gent que no va votar. Clar, però segurament aquesta gent no es ficarà en projectes que t'impliquen de manera més personal. No, no són projectes per tothom. Hi ha molta gent amb molt pocs recursos que no va votar perquè no pot, o perquè la seva vida no està adaptada a tot això, Vull dir, això ho hauríem d'analitzar més a fons. Però bueno, sí, entenc la idea, i entenc que al final, que si participes d'aquests projectes és que entens la idea col·lectiva, entens que té una implicació tot l'espai en la teva vida personal i col·lectiva, i per tant t'has d'implicar també en aquest model assembleari. Cristina Grau, moltes gràcies per acompanyar-nos avui. A vosaltres. Bon dia. Anem